El 12è congrés del PSPB ha arrencat aquest divendres amb l'informe de gestió de l'encara secretari general, Jorge Alarte, i el dubte sobre si els 4 aspirants a la secretaria general, el mateix Alarte, Puig, Romeu i Matà, aconseguiran els avals per a presentar la seva candidatura. Nosaltres no només volem estar a la defensiva, volem estar a l'ofensiva, ja que anar més enllà. Nosaltres anem a plantejar una alternativa potent per a que la Generalitat Valenciana d'ací uns pocs anys estigui governada des del progrés, que és el que li convé a la gent del nostre país. La primera en parlar davant el més de 500 delegats ha sigut la secretària de Política Internacional del PSOE, Elena Valenciano, amb una defensa aferrissada del partit i de les seues possibilitats, assegurant que el Congrés serà un punt d'inflexió, sense cap autocrítica i arrogant-se la representació de la classe treballadora i presentant un partit molt viu. Así que Rajoy tiene que saber, y tiene que saber Fabra, y tiene que saber Arenas, y también sugiero que tome nota Feijóo, que el Partido Socialista nunca estuvo acabado y que está listo para salir a defender lo que la gente progresista de este país nos está pidiendo. Y sois el siguiente hito en ese camino. El siguiente hito en ese camino es este Congreso. Es un Congreso fundamental para los socialistas. I arriba l'hora de l'Arte, que es presenta davant el Congrés amb un discurs victimista en el que buscava culpables del seu fracàs al front del PSPB. Sense cap autocrítica a la seva intervenció, carregat contra els problemes interns del partit, ha dit sentir-se sol i ha demanat, en el que semblava quasi una súplica, més temps per a fer arribar el seu missatge a la societat. Que a veces la soledad sufrida durante este tiempo, que sepáis que es compartida. A veces, para que la opinión pública cambie y los tiempos cambien, además de rigor, claridad en los objetivos, también hacen falta que las circunstancias históricas cambien para que los ciudadanos perciban apuestas de futuro. I un cop sentit l'informe de la seva gestió, de la que ha recordat que era compartida per tots i totes, arribava l'hora decisiva, el debat i la votació de la seva gestió, un debat que s'allargava hores i hores i que era el preludi de la recollida d'avals per a poder presentar la candidatura a la secretaria general. La mesa donava de termini fins a les 2 de la matinada, el que dona una idea de la tensió que es viu al Congrés.